En aquest vídeo aprendrem a calcular l'àrea de la superfície d'una piràmide quadrangular. Molt bé, com el seu nom indica, una piràmide quadrangular és aquella piràmide que té com a base un quadrat. Molt bé. Ara anem a mirar quines són les parts d'aquesta piràmide. Doncs tenim la base, que és un quadrat, el qual té al costat de la base o aresta de la base. Després tenim una aresta, que en aquest cas val 3,4. Val? Després tenim una aresta lateral que mesura 5,5. Val? Doncs, què és l'aresta lateral? Doncs és el segment que uneix el vèrtex amb un vèrtex de la base. Això és el que s'anomena una aresta lateral. En aquest cas ens diu que mesura 5,5 centímetres, no? Suposarem que és el mateix que les mateixes unitats, no? Molt bé. Diu, l'apotema lateral és de 5,2 centímetres. Doncs què és l'apotema lateral? Doncs l'apotema lateral és el segment que uneix el vèrtex amb la meitat de l'aresta de la base o del costat de la base. En tenim 4, una per cadascuna de les cares. I què és l'altura de la piràmide? Doncs l'altura de la piràmide és bàsicament el segment que uneix el centre de la base, no? amb el vèrtex, no? És a dir, aquest segment d'aquí. I ens dona doncs, que l'altura, és a dir, l'alçada que fa aquesta piràmide, és de 4,9. Molt bé, aquí no hem posat la dada, que és 5,2. I molt bé. Ara, si mirem el seu desplegament, veiem que aquí a la base és un quadrat i, per tant, al seu costat mesura 3,4 i aquí 3,4 i que té 4 cares laterals que són triangles. En aquest cas, com que mesuren el mateix això d'aquí que això d'aquí, no? Doncs tenim que són triangles isòsceles, però no ho necessitem per resoldre ara el problema. Què és el que tenim? Doncs l'aresta lateral són cadascuna, no, d'aquests segments que uneixen el vèrtex amb els vèrtex de la base, no? Són l'aresta lateral. En canvi, què és l'apotema lateral? Doncs l'apotema lateral, hem dit que n'hi ha 4, són els segments que uneixen el vèrtex amb el punt mig del costat de la base. No? Doncs en tenim 4. Tenim aquesta d'aquí, no? Aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Una per cadascuna de les cares. Ara tenim que l'apotema lateral doncs, mesura 5,2. Val? I l'aresta de la base mesura 5,5. Perdó, l'aresta lateral mesura 5,5. Ara bé, per calcular l'àrea, què és el que tenim? Tenim 4 triangles, no? Que són les cares laterals, no? I un quadrat. Doncs què haurem de calcular? Doncs haurem de calcular l'àrea de la base i després cadascuna de les àrees del triangle, no? Lateral i que formen la cara lateral i les multiplicarem per 4. Ara bé, si dibuixem aquest triangle lateral, no? Tenim que la seva base és justament al costat de la base, per tant mesura 3,4 i la seva alçada és l'apotema lateral, que en aquest cas mesura 5,2. Com ja veiem, tenim totes les dades per calcular l'àrea d'aquest triangle. Doncs anem a calcular l'àrea del triangle. No? Doncs l'àrea del triangle, com que és un triangle, serà base per alçada dividida per 2. En aquest cas, la base mesura 3,4, l'alçada mesura 5,2 i dividit per 2. Fem aquest càlcul a la calculadora, 3,4 multiplicat per 5,2 i el dividim per 2. I dona 8,84. Com que estava en centímetres, seran centímetres quadrats. Molt bé.
Ara què tenim? Doncs tenim que l'àrea lateral serà 4 vegades l'àrea d'aquest triangle, perquè en tenim 4. Per tant, serà 4 per àrea del triangle, és a dir, 4 per 8,84, que dona 35,36, també en centímetres quadrats. Molt bé, doncs ara ens queda l'àrea de la base. Doncs l'àrea de la base, com que és un quadrat, es calcula com costat al quadrat, és a dir, 3,4 al quadrat, que recordem que és multiplicar 3,4 per 3,4. I això ens dona 3,4 multiplicat per 3,4 i ens dona 11,56. També centímetres quadrats. Molt bé, doncs la superfície total de la piràmide tenim que és la suma de l'àrea de la base més l'àrea lateral. Per tant, serà l'àrea de la base, vale? Només una, més l'àrea lateral. En aquest cas, l'àrea de la base és 11,56 i l'àrea lateral l'hem calculat aquí i ens ha donat 35,36. Doncs sumem, tenim l'11,56 i sumem 35,36 i ens dona 46,92 centímetres quadrats.